Com bé sabeu, demà serà el meu primer ple com a diputat no adscrit incorporat al grup mixt i, per tant, compareixo aquí davant de tots vosaltres per sotmetre'm a les preguntes que vulgueu fer de l'actualitat política. Per tant, estic a la vostra disposició. Sí, jo també, respecte a l'actualitat política, no concretament del ple, però vostè dissabte en una entrevista a Periódico reflectia que els votants d'Esquerra sí que eren independentistes, la seva direcció no, i el dilluns replicava el secretari general del partit, Joan Ridao, explicant que li importava ben poc la seva opinió. Quina és la seva percepció d'aquestes paraules de Joan Ridao quan precisament vostè va de número 2 en una coalició a la principal ciutat de Barcelona amb aquest partit polític? Bé, no sé exactament les paraules que va dir aquest senyor. El que sí que jo penso el que he dit, no? Que els votants d'Esquerra Republicana són independentistes, que la direcció d'Esquerra Republicana ha seguit els darrers anys una estratègia autonomista i que possiblement s'han donat compte que han de redreçar el rumb i estic convençut que hi ha molts dirigents d'Esquerra Republicana que participen d'estratègies que vagin cap a la independència i no pas cap a l'autonomisme. No tinc cap dubte que Esquerra Republicana és un partit independentista perquè, de fet, els que formem o els que formarem la coalició, la gran coalició per Barcelona de l'independentisme, tots aquests partits polítics que formen part d'aquesta coalició, Esquerra Republicana, Reagrupament, Democràcia Catalana i d'altres que espero que es vagin incorporant, tots tenen en els seus estatuts molt clarament definida la voluntat de que són uns partits independentistes. Per tant, hi ha una coincidència plena en quant a la ideologia, tant pel que fa referència a Esquerra Republicana, a Reagrupament i a Democràcia Catalana, perquè així ho fixen els estatuts respectius d'aquests partits polítics que formarem la coalició. Això era un compromís electoral de Convergència i Unió i, en tot cas, és Convergència i Unió qui haurà de donar explicacions a la ciutadania, als seus votants, en cas que no compleixin aquest compromís electoral, com també està succeint amb el tema del concert econòmic. En qualsevol cas, la meva opinió en aquesta qüestió és que el que crec que és important és que no hi hagi un greuge comparatiu entre comunitats i nacions que convivim dins del mateix estat, perquè això provocaria un flux de residents d'un lloc a un altre per raons fiscals i crec que això no és bo, no seria bo per Catalunya. Si aconseguim com a mínim equilibrar aquesta situació, a mi em sembla bé. En qualsevol cas, és una proposta molt clara que ha fet Convergència i Unió a la darrera campanya electoral i haurà de donar explicacions Convergència i Unió. En aquest sentit, referent específicament al que és la supressió de l'impost de successions i donacions, penso que el que no podem permetre és això, els greuges comparatius que hi havia i a més, és un impost que hi ha una doble imposició en aquest impost. Sempre he pensat així jo, que els béns que són objecte de transmissió ja han estat gravats amb uns altres impostos i, per tant, crec que la mesura és justa. A més, li diré una cosa, que ens estem entrant opinant sobre aquesta qüestió del que representa l'ingrés d'aquest impost i, clar, quan penso en el dèficit fiscal que estem patint, amb l'espoliació, l'espoli fiscal que està patint Catalunya, la veritat és que, evidentment, que hem de procurar ingressar el màxim possible sempre que aquesta manera de recaptar sigui justa. El que penso que és injust i, a més, no es pot permetre és l'espoli fiscal que estem patint de més d'un 10% del nostre producte interior brut, els famosos 20.000 milions d'euros, i aquí estem tots discutint per 120 milions.
penso que en fi, que ens ho hauríem de fer mirar i afrontar veritablement els problemes importants, i aquesta qüestió doncs, que no deixa de ser un ingrés però que crea un greuge comparatiu en territoris, doncs penso que s'ha de corregir i així sembla ser que serà. No sé com enfoca la seva carrera política a partir d'ara o la seva carrera parlamentària, atès que té la figura del diputat no adscrit que, com sap, té molt limitades les seves actuacions a la cambra. Home, doncs com sempre, preparant els plens. Demà doncs, tenim ple i hi haurà doncs, les preguntes pertinents, hi haurà les interpel·lacions, hi haurà les proposicions de llei que, doncs, com a diputat no adscrit, m'hauré de pronunciar a favor o en contra, i després hi haurà les mocions, que també doncs, tindré el meu temps d'intervenció. El que donaré serà la meva opinió respecte a totes aquestes qüestions que es plantegen per diguem-ne, per aquests instruments reglamentàriament regulats, no? I en aquest sentit doncs, penso treballar en aquesta línia, donar la meva opinió sobre totes aquestes qüestions, com a més, doncs, sent del grup mixt, tinc doncs, una setena part del temps i una setena part de les interpel·lacions, de les preguntes, tant al govern com al president, i en el seu cas doncs, de les mocions. Penso que puc fer una feina que en fi, que em sento còmode i a més la trobo prou interessant. Si em permet també, vostè ha passat, ara parla de la unitat independentista, després de l'acord amb el senyor Jordi Portabella. El que passa és que ha passat, si no recordo malament, de declarar-se moralment reagrupat a fer la seva, que va ser així, a fer la seva pròpia força política, a deixar aquesta força política al cap de 6 mesos. No sé si contribueix massa a la unitat de l'independentisme o a la fragmentació. Bé, jo penso que estic en la mateixa línia que quan vaig començar, actuant amb coherència amb la meva forma de pensar. Vaig dir que feia el pas a la política per construir, per sumar. Vaig impulsar una coalició al Parlament de Catalunya, a la qual van ser convidats tots els partits d'aquesta forma, d'aquesta ideologia política, del catalanisme i l'independentisme. En aquest cas, Esquerra i Convergència i Reagrupament van considerar que no havien d'incorporar-se a la coalició al Parlament. Ara penso que la millor manera de sumar i que l'independentisme sigui decisiu i que continuï guanyant és una gran coalició a Barcelona. Les enquestes ho diuen molt clarament, que el que convé és la unitat de l'independentisme en el cas de Barcelona, perquè podem ser claus, podem ser decisius en el govern de la ciutat. Aquí, en aquest cas, tant Esquerra Republicana com Reagrupament veuen bé la coalició, en aquest cas Democràcia Catalana. Qui entenc que no s'ha incorporat a la coalició ha estat Solidaritat. Ho respecto, és una estratègia política que jo no comparteixo, l'anar en solitari a Barcelona, i sempre faré el que cregui que he de fer d'acord amb la meva manera de pensar i en el que jo entenc que és coherent en la forma d'actuar. Perdoni, vostè ja sap que les enquestes els hi donen 2 o 3 regidors a Barcelona, no pas el 6 o 7, que no sé si és el que li ha dit el senyor Portabella, i que un regidor a l'oposició a l'Ajuntament de Barcelona cobra molt menys que un diputat al Parlament, i que amb 2 o 3 regidors pocs decisius poden ser. Bé, això és una interpretació que vostè fa de les seves enquestes, i tant de bo les expectatives que surten en d'altres enquestes siguin les que es produeixin i no les seves. En qualsevol cas, es treballarà per aconseguir el màxim de vots possibles i tenir el màxim de regidors possibles a Barcelona per ser claus en el govern de la ciutat. I també dir-li que aquests resultats que diu vostè, que jo crec que haurem de treballar per millorar-los si aquestes són les enquestes reals, home, en qualsevol cas superen les expectatives de vot que teníem d'anar en solitari. Per tant, crec que continuarem guanyant. Ens trobem en una situació que les reflexions i les interpretacions que s'han de fer, al meu entendre, del resultat de les eleccions del 28 de novembre són molt clares. Es van manifestar 1 milió de persones als carrers de Barcelona cridant independència, i el partit que anàvem amb una proposta política clarament independentista vam tenir, per ser un partit que feia aleshores 4 mesos que s'havia constituït, molt bons resultats, però ens van votar 102.000 persones.
Crec que la reflexió correcta o l'anàlisi correcta d'aquesta situació és que hem de sumar, que hem de construir, que no podem estar anant sols perquè aleshores no aconseguirem el repte que ens hem fixat, que almenys jo, és treballar per la independència. Pel que fa a l'activitat parlamentària, demà, quina serà la seva postura sobre la proposta, sobre la proposició que es discutirà de modificar la legislació espanyola de cara a facilitar la dació en pagament de les hipoteques? Miri, totalment a favor de la dació en pagament com a pagament del deute hipotecari. O sigui, quan el bé hipotecat sigui la vivenda familiar, quan hi hagi una prèvia compareixença del deutor hipotecari, oferint el bé hipotecat com a pagament del deute, com a liquidació del deute, em sembla que és el que ha de ser, i per tant les 3 proposicions de llei que demà es presentaran, tant la d'Esquerra com la d'Iniciativa i la de Ciutadans, en aquest aspecte de la dació en pagament em sembla correcte, i el meu posicionament pel que fa referència a la proposició de llei d'Esquerra serà a favor, atès que ho diu molt clar, donar les claus en pagament del deute, i a més fa una referència a la clàusula de sòl i sostre dels interessos, que també em sembla correcta. És a dir, la clàusula de sòl que no s'apliqui en el cas que els interessos baixin per sota d'aquests topalls, d'aquests límits que s'han posat. La d'Esquerra Unida Alternativa, en quant a la dació en pagament del deute, em sembla bé, però després articulen una sèrie de qüestions respecte a ingressos inembargables i respecte a d'altres temes que crec que és sobreregular, perquè alguns d'ells ja estan regulats, com la inembargabilitat del salari mínim interprofessional, i penso que aquesta proposició de llei, tal com està articulada, hi ha un excés de regulació o hi ha una sobreregulació. I en el cas de Ciutadans també fa una referència molt clara al que és la dació en pagament del bé hipotecat per liquidar el deute, i també fa referència que es circumscriveixi a la vivenda familiar i que hi hagi una compareixença prèvia del deutor hipotecari. Per tant, aquestes 3, en quant a la dació en pagament, aquestes 3 proposicions de llei, a mi em semblen bé i el meu posicionament serà a favor. El que sí que seria convenient, perquè això de la dació en pagament ja ho havíem presentat també nosaltres, està presentada com a proposició de llei, encara que no s'ha admès a tràmit, doncs potser que d'alguna manera tota aquesta feina burocràtica que es genera, poder seria bo que anés més integrat tot, perquè estem dient pràcticament tots els que fan aquestes proposicions estem dient el mateix. Sé que Convergència i Unió han retirat l'esmena a la totalitat, la qual cosa sembla ser que el que s'està buscant és una proposta integrada de tots els partits polítics en quant a aquesta qüestió, que, com bé sabeu, comporta una modificació de la llei d'enjudiciament civil i, per tant, quan més suport parlamentari tingui, millor. Toni, senyors, alguna pregunta més? Molt bé, doncs gràcies. Adéu-siau.